Totes les figuretes han seguit el camí i han arribat fins aquí. Volen ser a prop del nen Jesús. Acaba de néixer. És molt petit. I tothom ho vol celebrar. Mira, hi ha el que porta el carro. Sí, han dut llenya, pa, taronges... I els músics fan música. És un dia de festa. Cinc segons! Mira qui arriba! Són els dos vellets. Ja són aquí. Han trigat una mica, però han arribat. Sí. Els vellets volen donar la benvinguda al petitó que acaba de néixer. Avui és Nadal! I estem contents! Bon Nadal! Hehehe.